Jove 2022, dissenya el teu futur, del 30 de març al 2 d'abril del 2022. Hola, bon dia. En aquest vídeo podrem veure continuar estudiant, batxillerat o cicles formatius i ensenyaments de règim especial. Bon dia, soc l'Ariadna, treballadora de l'àrea de joventut del Consell Comarcal, i avui us acompanyaré en el vostre vídeo d'ahir després de l'història. Actualment ens trobem a l'educació secundària obligatòria. Dintre d'un temps obtindrem una titulació de graduats i graduades en ESO. I aquesta titulació ens permetrà o bé accedir al batxillerat, accedir a un cicle formatiu de grau mitjà o accedir al món laboral. Hi ha molts camins diferents a seguir i m'agradaria remarcar que no hi ha camins bons ni dolents. Hi haurà un moment que haureu de prendre una decisió i amb el pas del temps us sonarà més o menys encertada, però sempre tindreu l'opció de tornar a estudiar o accedir al món laboral. Vosaltres trieu en tot moment què és el que voleu. Anem a veure el batxillerat. Què ens proporciona el batxillerat? El batxillerat ens proporciona obtenir un títol de batxillerat, poder accedir a les proves d'accés a la universitat, les proves PAU, i accedir a la universitat. O el batxillerat ens permet tenir la titulació del batxillerat i amb aquesta poder accedir directament a fer un cicle formatiu de grau superior. Anem a veure què ens trobarem al batxillerat. Tots els batxillerats, feu el que feu, té una part comuna. Llengua catalana, llengua castellana i la seva literatura, la llengua estrangera, l'educació física, la filosofia, les ciències del món contemporani i la història de la filosofia. Història, tutoria i, sobretot, el treball de la recerca. Els estudis de batxillerat són 2 cursos acadèmics de 30 hores cadascun i s'estructuren, com ja hem dit, amb una base i una part comuna i una part diversificada. Anem a veure la part diversificada. Ens hem dit, ara que hem vist la part comuna, ens centrarem en la part diversificada que compta d'una matèria comuna d'opció. Depèn del batxillerat que vulgueu fer, haureu de fer les matèries comunes d'opció. Si trieu el batxillerat de Ciències i Tecnologia, tindreu matemàtiques. Si agafeu el d'Humanitats, llatí. Si agafeu el de Ciències Socials, matemàtiques de les Ciències Socials i Arts, Història i Fonaments de les Arts. Aquestes matèries de modalitat hauran de ser, anem a veure les matèries de modalitat. La matèria comuna d'opció, passem a les matèries de modalitat o modalitat específiques. Com ja he dit, el batxillerat, la part diversificada, i ara passem a les matèries de modalitat. Com podeu veure, aquí tenim 3 requadros, depèn del batxillerat que tinguem, i les matèries específiques. Matèries de modalitat. Han de ser aquests 3 blocs. En funció del batxillerat que aneu a escollir, per exemple, si jo curso el batxillerat d'Humanitats o de Ciències Socials, hauré de triar 2 assignatures cada curs d'aquest bloc. Després, passem a les matèries específiques. Les matèries específiques poden ser o bé del bloc de matèries específiques o de qualsevol altre bloc, independentment de si és o no la modalitat de batxillerat que vosaltres heu escollit. Podeu triar qualsevol assignatura que us vingui de gust o que tingui relació amb el que després voleu estudiar o voleu treballar. Posarem un exemple, d'acord? Jo vull estudiar psicologia. Què hauré de fer? Hauré de fer la part comuna com tothom. Abans hem explicat que consta català, castellà, anglès, tutoria, treball de recerca. Escolliré la branca de batxillerat de les Ciències i Tecnologia, perquè és la que s'aproxima a l'estudi que jo vull fer. I, per tant, hauré de fer matemàtiques de la part comuna d'opció. Matèries de modalitat. Com que les proves PAU ponderen 0,2 l'assignatura de Biologia, escolliré com a matèria de modalitat Biologia. I en algunes altres assignatures que es ponderin 0,1, que poden ser Ciències de la Terra, Física o Química.
Matèries específiques. Finalment escolliré 4 hores d'alguna assignatura. Ja que vull fer psicologia, probable que és que opti per cursar-la. Com ja hem vist, el batxillerat és una de les opcions que tenim després de l'ESO i ens obre moltes portes a seguir estudiant i a poder accedir al món laboral. Després del batxillerat, com ja hem dit, obtindrem el títol de batxillerat, obtindrem un procés per poder accedir a les proves PAU i aquestes ens deixaran entrar a dins la universitat. O bé, després del batxillerat, me'n puc anar amb el meu títol de batxillerat i agafar un cicle formatiu de grau superior. O bé, com sempre diem, batxillerat, podem anar a fer un cicle de grau mitjà, que se'ns especialitza en alguna cosa del món laboral i accedir al món laboral. Va. Una segona opció que tenim després de l'ESO és cursar un cicle formatiu de grau mitjà. Quants de vosaltres heu pensat en aquesta opció? Doncs bé, un cop has cursat un cicle formatiu de grau mitjà, tindràs un títol que et permetrà cursar el batxillerat, accedir a un altre cicle formatiu de grau mitjà, accedir a un cicle formatiu de grau superior, que pot ser de manera directa o superant unes proves de cicles de grau superior en les quals són uns cursos de preparació. Però compte que has de tenir 10 anys per poder tenir aquesta opció. O simplement després d'un grau mitjà podem accedir al món laboral. Aquí podeu veure totes les famílies professionals que ofereixen cicles formatius de grau mitjà i cicles formatius de grau superior. Aquesta oferta correspon a les comarques gironines, per tant, teniu un gran ventall molt ampli d'opcions i molt a prop. Cal tenir en compte, però, també que cada vegada hi ha més opcions de les que pot estar bé que us informem. Hi ha exemples. Hi ha FPs del 2x3, opció 2x3. Què significa? És que obtens 2 cicles formatius en 3 anys en lloc de 4, que seria el procés habitual, i aquests FPs normalment estan més encarats a cuina, gastronomia i serveis de la restauració. FP dual combina formació a l'institut i a l'empresa. Veiem que ens trobem dins del cicle. Tant el cicle formatiu de grau mitjà com el cicle formatiu de grau superior compten amb una estructura basada en 3 mòduls diferents. Mòdul professional, associat a una o més unitats de competència, mòduls professionals de suport i mòduls professionals comuns, que són els que realitzen a qualsevol cicle formatiu de qualsevol branca. I després el treball final, que serà el mòdul de síntesi en cas de grau mitjà o mòdul de projecte en cas de grau superior. Passarem a veure el que és els ensenyaments de règim especial. Idiomes, arts plàstiques, esportius, formació de persones adultes. Hem dit que passem a veure els ensenyaments de règim especial, que són els idiomes, les arts plàstiques, disseny, els ensenyaments de règim esportius i la formació en persones adultes. Cicles de grau mitjà i cicles de grau superior relacionats amb els esports. Tots aquests ensenyaments esportius de règim especial que poden ser o bé de cicle formatiu de grau mitjà o bé de cicle formatiu de grau superior, en tots casos hi ha proves específiques d'accés per poder-los cursar. Per això és molt important que demaneu informació més concreta al centre on els vulgueu cursar. Heu de tenir en compte que segurament els cicles d'esports aquàtics tindran unes proves d'accés que no seran a l'estiu. Per tant, esports aquàtics, primer nivell de surf de neu. Heu de tenir molt en compte que els mesos que tenim neu aquí a Catalunya són pocs, per tant, estigueu atents a quan són aquestes proves, si és el grau que, per exemple, us interessa. Idiomes. Passem als idiomes. A banda de tot això, també hi ha alguns estudis de règim especial que inclou cursos d'idiomes que realitzen a les escoles oficials i que, per tant, són centres públics que atorguen certificacions reconegudes arreu de l'estat espanyol.
com pot ser l'EOI, l'Escola Oficial d'Idiomes que teniu a Girona, les arts plàstiques i disseny, plàstiques i de disseny. Sobretot, s'ha d'estar al tanto. No és molt l'oferta formativa que tenim d'aquests, per tant, estan bastant sol·licitats i s'ha de tenir molt present quan són les èpoques d'inscripció en aquests centres. Artístics, ensenyaments artístics superiors. Com podeu veure, art dramàtic, música, dansa, disseny, conservació i restauració de béns culturals. Aquests ensenyaments artístics superiors contenen diferents modalitats i s'obté un títol equivalent a un grau universitari. Com ja hem dit, tenim els ensenyaments de règim especial, com poden ser els idiomes, la formació per persones adultes, que ja hem dit abans, formació de persones adultes, que està dirigida a totes aquelles persones que hagin complert 18 anys o ser majors de 16, en alguns casos especials, com per exemple esportistes d'alt rendiment. Els que tingueu pensat accedir finalment a la universitat, que sapigueu que hi ha moltes vies d'accés, des del batxillerat i realitzar les proves PAU. En aquest cas s'ha de tenir en compte la nota del batxillerat i les proves PAU. De la nota de les proves PAU cal diferenciar entre la nota d'accés, que és sobre 10, i només inclou les matèries comunes, o la nota d'admissió, que és sobre 14, que una validesa de 2 anys inclou la nota obtinguda entre les matèries comunes i les específiques. Després, es pot accedir realitzant una prova d'accés a la universitat per majors de 25 anys o des d'un cicle formatiu de grau superior que en molts casos us convalidarien alguna assignatura. A part de tot això, ara que hem acabat el vídeo, us volem demanar que si teniu preguntes, dubtes, si voleu saber informació sobre l'Expo Jove, a partir del dia 30 de març estarem al Saló de l'Expo Jove de Girona, a Fira Girona. Allà veureu l'estant del Consell Comarcal i de Joventut, que és on us podrem resoldre tots els dubtes d'ahir després de l'ESOQUE. I si teniu dubtes sobre el que voleu estudiar, no sabeu ben bé encara on podeu fer aquest curs, no teniu clar quina branca voleu estudiar al batxillerat, allà us podrem resoldre tots aquests dubtes i molts més. Per als que no heu obtingut l'ESO o sabeu que no obtindreu l'ESO, a la Fira Girona, a l'estand del Consell Comarcal, tenim la referent d'ocupació juvenil que us poden informar i acompanyar molt bé sobre el procés de, si no teniu l'ESO, explicar-vos el que és un FP dual, explicar-vos les sortides professionals que tenim, i moltes altres coses. Esperem que us hagi servit de molt. Tenim moltes ganes de tornar a la presencialitat de l'Expo Jove, de que vingueu, de que podeu sortir amb tota la informació que tingueu i que pugueu resoldre tots els dubtes que tingueu. Sobretot, i recordeu que des de l'estand del Consell Comarcal us estarem esperant per resoldre molts de dubtes que tingueu, us podrem acompanyar amb moltes xerrades informatives i molts tallers que us podran ajudar a decidir el vostre futur. Moltes gràcies i bon dia.